Arriba el partit potser més decisiu ara per ara de temporada. Suposo que em diràs que cada partit és el més important, però en aquesta ocasió em reconeixeràs que hi ha molt en joc, no?, pels objectius de l'Hospi. Bueno, el més decisiu jo crec que tampoc encara. Sí que és cert que tenim una opció molt bona d'assegurar aquesta segona plaça si guanyéssim per més d'un gol allà, però també hem de ser conscients de que és un partit més. Al final nosaltres anem amb un avantatge sobre ells que està bé, que són 3 punts, que nosaltres empatar allà també ens serveix, que quedaran molt poques jornades, dependríem de nosaltres mateixos, i hem de ser conscients d'això, de que el que de veritat es juga una mica més són ells, perquè el no guanyar-nos també faria que potser els de darrere els atrapessin una mica. Bueno, nosaltres hem de ser conscients d'això, de jugar també amb aquesta ansietat que poden tenir, aquests nervis en algun moment i intentar guanyar el partit. Suposo que t'imagines un Sant Andreu atacant ja des del primer minut. Bueno, jo m'espero que l'ambient serà un ambient per això, sobretot per intentar treure els 3 punts, però no crec que sigui un Sant Andreu boig que vulgui atacar des del minut 1, pujant centrals, pujant laterals, com desubicant-se. Jo crec que serà un equip ordenat, que es farà les seves opcions, que tindrà segurament les seves opcions, i nosaltres el que hem d'intentar és mantenir porteria a 0 el màxim de temps possible i després tindrem nosaltres segurament moltes opcions per marcar gols, o sigui que després hem de ser conscients de que hem d'aprofitar aquestes opcions que tinguem, que ens deixaran, perquè al final crec que es donaran opcions per als dos equips i intentar guanyar-lo. Intueixo de les teves paraules, doncs, que tot i que serveixi l'empat, no aniràs descaradament a buscar-ho. No, ni molt menys. Al final nosaltres anem a fer el nostre partit sabent que tens un avantatge, de que portes 3 punts més sobre ells, però no vol dir que anem a buscar l'empat. Nosaltres anirem a intentar, si podem encarrilar aquesta segona plaça ja aquesta setmana, intentar-ho. Però bueno, hem de ser, el que estic dient, conscients de que estem per sobre, que també un empat, segons el moment de partit, és minut 80, 85 i anem empatats, que per nosaltres és un molt bon resultat també. Parlaves que no esperes que surtin a l'atac des del primer minut, però també l'equip ha de tenir en compte aquest minut perquè les dues últimes sortides, Pobla i Ascó, a Pobla encaixes un gol al minut 1 i a Ascó un travesser, l'equip ha de sortir concentrat des de l'inici. Sí, jo crec que l'ambient ja farà que els jugadors mateixos surtin concentrats. Esperem un ambient que sigui un camp ple, que hi haurà molt ambient a la grada, que és un dels partits macos de jugar, perquè a més en juguem molt els dos equips, que el més normal és que estiguem els dos al play-off, i és una mica un partit de play-off, i aquests són els partits macos de jugar. I això és el que hem de tenir clar, que des del minut 1 ells voldran guanyar-nos, però el que no hem de fer és perdre punts al principi de partit nosaltres. Veus l'equip amb ganes de donar un cop sobre la taula? Jo veig l'equip amb ganes de tornar a intentar guanyar. Al final, cada setmana intentem guanyar el partit, portem unes setmanes que estem bé, que som un equip sòlid, que sí que és cert que ens marquen al principi de partit al camp de la Pobla, però l'equip empata, l'equip juga molt bé fins quasi al final. Després el dia a l'Escó ens tenen un travesser només començar, al minut 20 ens marquen, però tot i així l'equip dona un pas endavant i està bé i pot guanyar el partit. I aquesta setmana, tot i que ens tornen a marcar al minut 20 també més o menys, l'equip dona la volta al marcador. Crec que som un equip sòlid ara mateix, que tot i que ens poden adelantar el marcador al principi, però tenim la capacitat tranquil·lament de remuntar els partits. Et preocupa el fet de no guanyar fora de casa des del partit de Reus? No, gens, no em preocupa gens. Crec que estem fent una molt bona lliga tant a casa com a fora, que sí que potser podríem portar més punts tant a casa com a fora, però crec que som un equip bastant regular, que ens és igual jugar a casa com a fora, que tenim la capacitat d'adaptar-nos a diferents camps, si són més grans, més petits, i crec que l'equip està preparat per jugar a qualsevol lloc. Aquí va ser un partit molt igualat, es va decidir a l'últim minut, t'esperes un partit igual allà en Narcís Sala? Sí, jo crec que serà bastant semblant. Al final va ser un partit que es va decidir al minut 90 per un penal, després d'una falta directa que la va tocar un jugador amb les mans, Edipo, o sigui que al final crec que serà bastant igual, que no hi haurà ocasions pels dos equips. Espero un partit com el que van tenir ells contra l'Europa, que va ser un partit complicat, dur, que van tenir poques ocasions els dos equips, igual que el dia del Terrassa. Intentarem agafar la pilota, tenir-la, intentar jugar, fer el nostre joc, però sapiguem que ells tenen un molt bon joc directe, que si juguen amb els dos puntes grans, de qualsevol cosa poden treure petroli, de que buscaven molt les centrades laterals. Bueno, tot això ho tenim conscient. Sabem que no hem de fer faltes a prop de l'àrea perquè tenen a Ton Alcover, que està fi, la setmana passada va marcar, però no és només que marqui, sinó que té moltes opcions de marcar, perquè té travessers, té jugades que li surten a prop de porteria,
bueno, al final hem de ser conscients de tot això. Després tenen jugadors que a més són ràpids, dinàmics, que potser no surten d'inici però sortiran després, que poden canviar sistema, de 4-4-2 en rombo poden jugar en 4-4-2 en línia, 4-2-3-1... Bueno, tenim una mica contemplat totes les opcions que poden tenir ells. Perfecte, moltes gràcies. A vosaltres.